Senyores, senyors, molt bona tarda a tots. Amics, em plau moltíssim avui retrobar-nos tots plegats aquí. Tota vegada que, a part dels companys del Centre Històric Miquel Viana, també tenim els que són dels amics de la ciutat de Mataró. Conjuminats tots plegats, que sigui amb salut i que ens puguem veure forces anys. Així sí. Bé, aquesta és la primera de les dues conferències que vam unir. Hem anat preparant en relació a la celebració dels 175 anys del primer tren. Avui ens falta poc més d'un any perquè arribi aquesta celebració. No hem volgut que passés en va, sinó que hem unit un parell de conferències. La primera és la del company Jordi, que sense cap mena de dubtes és un home que en el decurs dels últims anys ha donat unes quantes conferències. Jordi Valero ha fet 4 o 5 conferències a Mataró ja, n'ha fet a Llobreres, n'ha fet a Calella, n'ha fet a Premià, sempre parlant del que ell és la seva professió. Ell era tècnic de manteniment a l'estació de Mataró i a la vegada és un cap del dipòsit. Com a anècdota curiosa, el dia que vaig anar, la primera vegada que vaig anar al Museu del Ferrocarril de Vilanova, va donar la curiositat que el que portava el tren del centenari era precisament en Jordi. Bé, té la paraula en Jordi. Bé, gràcies per la presentació, Ricard. Farem un petit recorregut per el que almenys jo coloco com a els principals reptes que han sorgit en el ferrocarril en els darrers temps. I passarem aquí a parlar dels efectes que ha tingut la pandèmia del Covid en la societat i en el transport ferroviari. El Covid se'l pot considerar, i suposo que els historiadors ho consideraran així, com el fet més traumàtic que ha patit la població del nostre país després de la Guerra Civil. És quan la població ha patit més i està sotmesa a més estrès. Com es diu això des del ferrocarril? La pandèmia i el seu confinament associat va ser un escenari no contemplat amb antelació. El sistema ferroviari no està preparat i segueix sense estar preparat, encara que se n'han pres moltes coses, per fer front a un problema d'aquest tipus. El sistema ferroviari és un sistema de transport massiu on la gent va apretada i es produeixen aglomeracions. Conjugar això amb les necessitats d'aïllament d'una pandèmia s'ha fet molt complicat. Tot això porta a que el sistema estigui sotmès a un estrès. Ni trens, ni equipaments, estacions, andanes, accessos, ni el personal estava preparat per aquest succés. No obstant, la capacitat de resposta, sobretot del personal, va ser bona, va ser amb un alt esperit de servei. Va estar sotmès a unes condicions de treball dures i el personal va majoritàriament respondre a les necessitats de la societat. Els trens no es van parar durant la pandèmia. Això és una cosa molt a tenir en compte i molt a tenir en compte. Però això no ens soluciona el problema de cap. Cal treure conclusions de cara a possibles episodis similars i proposar accions per prevenir-los, o almenys per minimitzar-les. Jo, com a principal
l'ensenyament que ens ha portat a Renfe amb el Covid, que l'actuació principal ha de ser la protecció del personal operatiu. És a dir, les persones que estan principalment directament implicades en el funcionament, en l'activitat de l'operació ferroviària. Estaríem parlant, lògicament, de maquinistes, estaríem parlant dels operadors dels centres de control i estaríem parlant, i és molt important, del personal de seguretat, que és fonamental per controlar les estacions. Això seria el personal de primera línia que hauria, al meu entendre, de tenir un tractament similar al que tenen el personal sanitari, el personal de les forces de seguretat, el personal de les forces de bombers, protecció civil, que estan a primera línia del servei. Si valorem i necessitem que el transport ferroviari estigui a primera línia del servei i si i no es pagui i doni la resposta al personal, ha d'estar degudament protegit. La protecció durant tota la pandèmia doncs, ha sigut variable. En primer lloc, perquè hi ha pròpies autoritats sanitàries que han anat variant de forma de fer front als contagis de manera canviant, no? O sigui, les proteccions no estaven, no, han anat evolucionant. Ara suposo que s'ha pres i suposo que com Renfe, les empreses ferroviàries, les empreses de transport, han de tenir els seus estats majors, han après d'aquesta lliçó i tindran els acòpies de material de protecció, d'empreses de protecció personal i de mòduls de maneres de treballar per fer front a això que passa ara, però que no en absolut està descartat que torni a passar amb més o menys gravetat. Evidentment, aquest personal doncs, ha estat sotmès a unes situacions estressants, a uns riscos de contagis elevats i jo oferia una proposta en aquests estats majors doncs, que tenen que dissenyar els programes de protecció, que és que aquest personal quedi aïllat, confinat en si, durant uns dies, per exemple, que facin tots d'una setmana sense tenir contacte amb ningú més, que estiguin en hotels, que estiguin en residències, que en situacions extremes d'aquest tipus, els personals, això evidentment ha d'estar degudament recompensat, facin uns torns de treball, que sigui una setmana, que ja sabem que durant aquella setmana aquesta persona l'hem tingut protegida i amb un risc de contagi mínim que si hagués estat anar venint pel carrer, anar venint al lloc de treball o anar venint de casa o al costat de les autoritats. I això podria fer-se, per exemple, per tots. O sigui, un personal està treballant una setmana, està confinat i després queda allà alliberat i ha sotmès les normes d'aïllament normal. Això podria ser una de les situacions. I l'altra, cosa que, o sigui, fomentar aquestes residències. I després, que era un segon nivell de professionals que són necessaris per fer el ferrocarril, però no imprescindibles. No vol dir que no siguin imprescindibles, vol dir, el que vull dir és que siguin fàcilment reemplaçables. Els maquinistes no són fàcilment reemplaçables, els centres, els operadors de centres de control no són fàcilment reemplaçables, possiblement el personal de seguretat sí, però no és un personal extern de l'empresa. En canvi, el personal doncs, de manteniment, en aquest primer grup hi aniria també el personal de manteniment d'instal·lacions de seguretat, si es cuiden de senyalització, doncs, que és el personal operatiu directe. I després, a un segon nivell, doncs, la resta del personal ferroviari ja de taller de Cipal, que podrien estar, diguem, sotmesos a menys restriccions. Instal·lacions. A cada palès que no estan preparades per aglomeracions massives. Aquest és el punt feble del ferrocarril. Aquí i a qualsevol lloc. Les aglomeracions massives incontrolades.
I controlades perquè quan es produeix una invasió, una aglomeració massiva, no es pot controlar. Sempre passarà amb circumstàncies complicades, amb incidències, i en qualsevol moment tu pots tenir una andana abarrotada de personal i pots tenir un tren abarrotat de personal que a més hauràs de gestionar, i és molt difícil de gestionar una massa que està alterada, que està en un tren i de volta, no? Això passa cada dos per tres, i el pitjor escenari que tenim, i aquest pitjor escenari va produir-se durant la pandèmia algun cop, i abans d'ahir també es va produir, encara que el tren no era barrotat, però si era un tren d'alta velocitat, una companyia privada que es va quedar al túnel de Sants, van trigar dues hores a evacuar-lo, i aquest tren es va quedar sense climatització. Ara tot seguim parlarem de la climatització dels trens. Això abans passava i no transcendia aquesta notícia del tren parat en el túnel de Sants del període de notícies. No? O sigui, avui en dia hi ha una sensibilitat social molt més acusada, molt més crispada respecte al que és tot el tema d'incidències ferroviàries. Per tant, és un tema que això no es pot deixar de tot i s'ha de tractar. Hem de veure com. I com és difícil, és complicat, però és evitar que aglomeracions incontrolades entrin a dins del tren, aglomeracions incontrolades entrin a dins d'un andana. I per això fa falta que les instal·lacions estiguin adequades a evitar aquests processos. Fa falta personal i fa falta barreres a les estacions que tu les puguis bloquejar, com fa el metro quan hi ha un problema d'aquest tipus. És molt fàcil, es baixa per unes escales, tanquen la porta i de moment el metro no va, però allò no s'obre la gent. Nosaltres tenim les estacions obertes, a la Renfe, i la gent entra per tot arreu. Perquè quan s'ha complert una tarda de gent, ara procura a veure de quina manera la reconstrueixes. Parlarem ara, voldria parlar del segon problema que ens ha comportat pandèmia, que és un problema més tècnic, és aquest, estaríem parlant de la climatització dels trens, passarem tot seguit a veure unes imatges. Bé, aniré molt ràpid, faré una mica de classe, parlarem aire, una mica, si tothom sap el que és un equip d'aire condicionat, almenys de sentit a parlar. Explico una mica per sobre com funciona un equip d'aire condicionat en un tren. Es composa, l'aire condicionat funciona amb un gas especial de baix punt d'ebullició que el comprimim, quan el comprimim aquí s'escalfa, arriba a unes bateries de serpentins que amb un tir d'aire forçat, amb uns ventiladors potents, li roben l'escalfor i li rebaixa la temperatura i el lliure. Donen pressió i el lliure. Llavors aquí tenim el primer subproducte que haureu vist tots d'un equip d'aire condicionat, que és que tira aire calent. L'equip d'aire condicionat fa fred, però aquest fred no surt de res, o sigui, surt d'un aire calent que tirem a la costa. Una de les coses que s'ha de vigilar és a on tirem aquest aire calent. Si ho tirem en un altre recinte tancat, això se'n farà. Aquest gas que tenim aquí, també, es veu bé, ho imatge? Sí, entra a el que se'n diu la vàlvula d'expansió i aleshores vi en la vàlvula d'expansió, que és un conjunt de vàlvules pilotades, controlades pel propi equip, aquest gas s'expandeix i es vaporitza. I quan un fluid passa de líquid a vapor, el que fa és absorbir calor i refredar l'ambient. Absorbeix el calor ambient i el refreda. Llavors aquí tenim un gas que s'ha vaporitzat, passa per unes bateries que estan fredes i en aquestes bateries, per un aire impulsat, el refredem i és el que enviem a l'escala de viatgers.
Un cop s'ha expandit aquest gas, està en forma de vapor, torna al compressor i torna a ser a través d'uns dipòsits d'expansió. Això és el cicle normal d'un equip d'aire condicionat. Què tenim d'elements importants, fonamentals, sobretot de cara a la pandèmia? Els filtres que tenim aquí, que aquí veurem aquest gas, aquest aire que ve a l'atmosfera i que retorna a la sala, passa per aquests filtres i retenen les impureses de l'aire. Bé, quin és el futur? Doncs que aquests filtres siguin millorables. Aquests filtres, inclús, i això ja és una ciència de la biotecnologia, puguin arribar a ser intel·ligents i fets per detectar i filtrar virus i productes nocius per la salut, sobretot que puguin arribar a ser capaços de disminuir el percentatge de virus. Inclús es podria controlar a la sala la presència de virus si tinguéssim els elements següents. Això, aquest cicle, es va tancant i aleshores tenim un altre subproducte perniciós de l'aire condicionat, que segurament veu més, que és l'aigua de condensació. Quan el gas s'expandeix a la bateria a la ponedora, si la cosa funciona bé, s'hi fa una rosada d'aigua, perquè l'aire està refredat i el vapor d'aigua que va dissolt a l'aigua és líquida. Aquesta aigua liquada, això ho heu vist els que estigueu en contacte amb els trens, que a l'estiu quan fa molta calor surt un xorret d'aigua de cada porta del tren, doncs això és absolutament normal. És aire, és aire humit de l'atmosfera que s'ha liquat l'aigua. Això a vegades dona un problema, que és que si aquesta safata que recull l'aigua està posada, això va a la sala de viatgers i fa un gran gudarell allà, però no té més problema. Això és l'equip d'aire condicionat i aleshores la climatització del tren es complementa, està feta per donar fred i calor. La calor doncs és simplement un calorífer, una resistència elèctrica que a través d'uns ventiladors que hi ha en el terra de la sala impulsa l'aire. Què més passa en un tren? Doncs que tot això funciona automàticament. Els equips d'aire condicionat són equips complexes que reben unes senyals exteriors i interiors, unes sondes de temperatures, i tenen un software de funcionament adequat a l'escenari del tren. Què passa? Doncs que el tren, efectes de climatització, és el pitjor escenari que hi ha. Ho explico. Climatitzar aquesta sala és relativament senzill. Això no es mou d'aquí i està exteriorment a una temperatura constant. El tren està a una temperatura variable, sigui estiu, sigui hivern, sobretot quan passem d'una zona de sol a una zona d'ombra o a una zona de... el tren està parat al sol i passem a una zona, a un túnel, un subterrani, com a fora poden haver-hi 40 graus de temperatura mitja i els subterranis no estan mai a més de 25. Tot això, el tren ha de donar-hi una resposta. Però a més hi ha un altre problema, que és que el tren, aquí estem 30 o 40 persones d'aquesta sala fixes. El tren està s'omple i es buida de cop. No s'omplir i buidar un tren de cop, si s'omple totalment, són 36 tones de massa humana per cotxe, que a més respira i transpira. I software d'equipament ha de fer front a aquestes situacions que són estressants i donar una resposta. I l'aire condicionat no dona mai respostes ràpides. No està fet l'equip perquè no pugui variar un grau de temperatura a la sala, o sigui, ha de variar un grau per minut. No pot variar més ràpid perquè si no l'equip aniria totalment descontrolat. Doncs en aquestes situacions, que és la situació normal, el fàndol principal que pot haver-hi és que es quedi el tren sense energia. La grassa sense energia es para totalment de tot. I aleshores ve el col·lapse, ve que es posa en risc a les persones i venen situacions molt desagradables. Com ho podríem solucionar això? Soc pessimista, però els mèrits tècnics hi són. Doncs farien falta que els ventiladors exteriors es poguessin seguir alimentant,
deixen seguir tenint energia encara que falti la energia principal del tren. O els equips d'aire condicionat tenen, aquí ho veieu, una potència de 32 kW per cotxe, o sigui 3.200 watts, 10 vegades més del que és el consum d'una llar, i van alimentats per corrent del convertidor auxiliar de 400 volts. Si això es para tot. Bé, això és el pitjor escenari que es pot donar. La proposta que es fa als constructors, o que referien als constructors, i sobretot de cara als trens nous que estan en procés de comanda, és que durant un temps determinat hi ha una energia independent, que hauria de ser dures bateries específiques per això, que es pogués alimentar la ventilació forçada de les sales, amb la qual no hi ha aire, no hi ha aire fred, però sí hi ha ventilació d'aire. I això és molt més que res. Veurem això si aconseguim algunes coses en aquest sentit. Veient això, hem vist una mica com va. Teniu alguna pregunta o alguna aclaració sobre els equips d'aire condicionat? Faig una declaració d'equips. És un sol mòdul en el tren Cilla, amb dos equips per tren. Si tenim una mancança a Renfe important, és que no va ningú als trens. No va ningú a Renfe al tren. Va, el maquinista que va a la cabina. El maquinista de la cabina té un equip d'aire condicionat propi a la cabina, fora de la regulació automàtica que hi ha a la sala. Faig també l'esmena que, per exemple, el software dels trens de Madrid i el de Barcelona és diferent, perquè la rampa, el percentatge d'humitat a Barcelona és molt més elevat. I la resposta que han de donar els trens a Barcelona ha de ser molt bé. Una de les coses que fa l'equip d'aire condicionat és reduir l'aire atmosfèric i portar el nivell d'humitat, tensió a la corba, el percentatge d'humitat, a uns nivells òptims de confort, que són entre 50 i 55 percentatge d'humitat. Tot això ho fa el tren automàticament. Això seria la primera fase. I la segona fase, ja més agosarada, però que jo no descarto que es pugui ser en el futur, és ara els equips d'aire condicionat van a remolc dels aconteixements. O sigui, si s'obre un tren amb 100 persones al cotxe, l'equip quan se n'entera d'això? Se n'entera quan veu que no pot estar a una alta temperatura de consigna i aleshores comença a treballar per agafar aquesta temperatura de consigna. Si quan l'ha agafat aquest tren es buida de cop, i això passa a les estacions, aquest equip està donant fred, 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 i aleshores està començant a baixar la temperatura, i aleshores és quan s'entera que no hi ha gent al tren i ha de començar a parar, però ja hem dit que arrenca i para molt ràpidament. Per això es produeixen situacions a vegades desagradables de temperatura. Proposta que faig, que aquests equips amb la tecnologia actual i la que pugui haver-hi en el futur siguin intel·ligents i siguin pilotats pel centre de control que rebrà amb antelació per un pal tren una sèrie de paràmetres, per exemple, de la gent que hi ha a les estacions, per exemple, de les temperatures de les estacions, que puguin introduir-se en el sistema de control de tren i donar una resposta molt més ràpida. Tot això està lligat amb el confort i està lligat amb les mesures de prevenció de l'atenció. Deixem això i anem a parlar una mica . Veiem aquí unes imatges, això és un equip d'aire condicionat del sostre del tren, del Cilia. Aquest és el ventilador per on destina l'aire calent, se'n va cap a l'atmosfera. Allà si et poses per aquí en aquesta zona amb un pont, doncs ho traràs un gran tiro d'aire calent. I veiem, doncs, per la sala de viatgers, aquí d'un Cilia, per on es distribueixen els conductes de difusor i de difusió de l'aire. Per uns llocs es distribueixen i per sota es recullen per reciclar-los. L'aire condicionat treballa sempre
amb aire de la pròpia sala i sempre barrejant un percentatge més alt o més baix aire de l'exterior perquè aquest aire es vagi renovant. Informació i millor vigilància. Donem algunes coses sobre això, doncs que també tenim algunes deficiències. En aquests moments la societat requereix ja davant de tot el que està passant, de com es gestionen els successos, de com es gestionen les incidències, la societat requereix informació, la societat o la justícia, requereix informació sobre el que passa amb el tren. I és molt important doncs, que quedi registrat tot el que passa amb el tren, tot el que passa amb el seu entorn. I que aquests registres de videovigilància, inclús en alguns casos d'àudio, puguin ser considerats com a registres jurídics. Són registres que s'han fet allà, que simplement són notaris del que passarà això. Bueno, no ho tenim resolt, a no fer això, no tenim resolt al 100%, encara tenim molts trens operatius, com el 7447, que no estan equipats de càmeres de vigilància, tenim els trens civils equipats de càmeres de vigilància, però amb un nivell de qualitat que deixa molt de desitjar, i tenim les estacions més o menys equipades de càmeres de vigilància, que aquí sí, a un nivell més alt i centralitzat. Els trens no s'ha centralitzat. El senyor tren, quan hi ha una, s'ha d'agafar un registre, s'ha d'anar al propi tren i descarregar aquest registre. Les estacions, això és visualitzat en un centre de control de seguretat i ho saben de primera mà. Bueno, la carta al Reis, que això es pugui fer també en els trens. Un personal, un centre de control, pugui detectar amb un sistema intel·ligent, això ja són així les càmeres, quan les càmeres són capaces de detectar una agressió, un moviment violent, en seguida focalitzen això i el centre de control pugui veure el que també veu el maquinista, però el maquinista no està en un tren per mirar les càmeres, està en altres coses. El centre de control pugui monitoritzar el que està passant en un tren i actuar en conseqüència. Això seria una cosa que jo volia imprescindible davant de les noves adquisicions de material. Que tinguéssim uns sistemes de seguretat així, com tenen el metro, com tenen ferrocarrils, que en qualsevol cas d'incidència, d'agressió, doncs tens una capacitat de resposta més ràpida, no més elevada, però més ràpida. Una altra de les deficiències que tenim en temes de seguretat, el propi personal de seguretat, que és moltes vegades insuficient per fer front a les incidències ja d'ordre públic que es poden produir. Aquí hi ha molt per treballar, jo proposo una cosa, que és que aquest personal de seguretat sigui catalogat, sigui classificat com a personal de força de seguretat, com a personal com a autoritat jurídica, i que tingui aquesta protecció com a tal. Això és una assignatura que tenim pendent, i és molt, perquè aquesta gent es veu impotent i qualsevol situació complicada que hi ha ha de recórrer a la policia jurídica, o sigui, a la policia de primera instància, o els Mossos d'Esquadra, que han de a CSF, a França no és així, a França des de fa molts anys existeix la policia ferroviària, que és policia, és gendarmeria, i són els que estan en el tren, els que estan fent front als conflictes, i aquesta és el mateix, que faci front al conflicte un policia jurídic que no un guarda de seguretat que té molta més cura. Bé, amb això acabaria amb aquest primer mòdul i voldria passar al següent, que és també dels temes de més que més preocupa, no perquè tingui una repercussió social i mediàtica, sinó perquè realment és molt preocupant i perquè hi ha moltíssima feina i moltes coses a arreglar en els trens. D'arreglar en els trens, d'arreglar en el ferrocarril, d'arreglar
amb actuacions d'estalvi real d'energia. I quan parlem de ferrocarril estem parlant d'estalvi molt real, no estem parlant d'un aparador, passeig de Gràcia, estem parlant de molta energia. En concret, a la DIF, consumeix o compra, anem per aquí, 3,4 gigas d'energia a l'any. Gigawatts d'energia. O sigui, gigawatts d'energia són 3.000 i pico milions de quilowatts. Aquí tenim unes dades. Explicaré unes dades de la DIF perquè veieu les conseqüències energètiques que ha tingut la línia d'alta velocitat. El consum d'energia de DIF era a l'any 2017 van ser 2.100 gigawatts. A l'any 2022, 3.400 gigawatts. Qui s'ho ha menjat, això? A veure qui s'ho sap dir. La línia d'alta velocitat de Madrid a Barcelona. És el gran golafre d'energia del país. I ara que estem parlant d'energia i estem parlant d'empreses ferroviàries, i repassarem una mica això per sobre, a veure qui més capaç de dir la segona empresa ferroviària del país en consum d'energia, i lògicament el consum d'energia és proporcional al tràfic i al volum de treball de l'empresa. Quina és la segona empresa ferroviària de l'estat espanyol? Qui m'ho sap dir? Dono 20 segons, no vau mirar, no vau mirar el mòbil, Ningú, quan certa, ningú s'atreveix a una empresa. Quina és la segona empresa ferroviària de l'estat? Ferrocarrils de la Generalitat. És? Ferrocarrils de la Generalitat? No. Aquesta és la cinquena. Metro de Barcelona? No. Metro de Madrid. És la segona empresa ferroviària del país. I ara llegiré unes xifres que realment són sorprenents. Adif, 3.400 gigawatts contractats. Metro de Madrid, 1.200 gigawatts contractats. Metro de Barcelona, 376 gigawatts. Quan parlem de metro de Madrid i parlem de metro de Barcelona estem parlant de coses totalment diferents. Barcelona té 5 línies, Madrid en té 20.000. Això no és clar. Ja perquè com que sortim ferrocarrils de la Generalitat, doncs per davant de les empreses autonòmiques, per davant de ferrocarrils de la Generalitat està ferrocarrils de la Generalitat Valenciana, que és una empresa que té molta més extensió que ferrocarrils, té moltes més línies, opera a dues capitals, a València i a Alacant, i ha augmentat molt i opera al metro de València. Després, curiosament, aquí s'ha dit els trens baixos, no sé si ho ha dit algú, no se sap, jo he buscat, me'n vaig cansar, no... Perquè la zona Ogi de Barça passa una cosa molt curiosa, que és que com que l'abocament són tonelades de CO2, la gent quan explica històries explica milions de tonelades de CO2, però mira, jo no ho sé compartir, ho sento del llibre, jo les coses aquestes les dic en el llibre de física de cinquena batxillerat, el meu batxillerat, i ho consulto allà, i això dels milions de tonelades de CO2 no va ni diu res, o sigui, l'energia, el que compta és això. Quan parlem d'estalviar energia a DIF i estem parlant de 3.400 gigawatts és perquè ens hi posem en sèrio. Ara un moment jo us ensenyo, jo dic en sèrio, i ensenyo això. Això, diu que clar, tothom diu s'ha d'estalviar energia. Bé, explico això que és, tots ho sabeu, és un baixador de la línia de Montxernàs, que està a 1.400 metres. Això, aquesta foto està feta a 11:45 de la nit. El darrer tren ha passat per aquí a les 9:05 minuts i el proper tren passa a les 7 i algo del matí. I 13 punts de llum, que deuen ser de 150 watts, estan encesos
tot el matí. Com diu un raig castellà, una cosa és predicar i una altra és trigo. Si prediquem el govern, les autoritats, de que hem de tancar els punts de regal, de que hem de tancar els aparadors, de que hem d'estalviar, de que hem de posar la rentadora a les 3 del matí, i després, per deixadesa, i exclusivament per deixadesa, consentim això. I això, a més, ha passat aquí, passaven trens, però ha estat durant tot el mes d'agost amb els serveis ferroviaris suspès en aquesta línia, per obres, i això ha estat encenent-se i apagant-se cada dia. I aquí hi ha una responsabilitat, d'arif, evidentment, però allò hi ha una responsabilitat a una altra persona. A Toses hi ha un alcalde. A Toses hi ha un alcalde. I l'alcalde aquest ho està veient, això. I ningú ha dit res, tothom li sembla molt bé que això estigui així. Bé, perdoni, això ho considero un escàndol. Són els innovats que siguin, però això és un escàndol, és una burla a la població, és una burla a la població que això ho faci una empresa. Anem a veure ara què podem fer amb l'energia. Presento una mica els trens que tenim i parlarem una mica de les eficiències energètiques que tenim. Això és un tren de la sèrie 440, van entrar en servei l'any 73, o sigui, estan ja fa 50 anys. És un tren molt eficient, en quant a funcionament, ha donat molt bons resultats, s'ha anat reformant, però és un tren amb el que parlarem ara de recuperació d'energia, de fre regeneratiu, totalment inútil. Aquest tren recupera zero energia. Tota la resistència que fa, tota la columna corrent que recupera de frenar, se'n va a unes resistències que escalfen la costa. Són trens també que ja haurien d'estar fora de servei, segons les planificacions de Renfe, i que amb el tema de la crisi del 2010-2011 on s'han anat mantenint en servei. Em sembla que encara ens en queda una dotzena ben bé, malgrat que no fan serveis de Rodalies, fan serveis de mitja distància, Tortosa, Lleida, cap a aquesta zona d'aquí. Segon tren que tenim, el tren 450-51 de dos pisos, són trens de l'any 88, estan ja en el proper plan de Renfe, estan ja, diguem, per amortitzar, però encara estan funcionant molt bé. Aquests trens tenen una cadena de tracció, cadena de tracció és el que fa el tren, aquests trens tenen una cadena de tracció ja de tiristors, ja de GTOs, i sí que recuperen alguna energia, però no amb molta eficiència. Els trens moderns recuperen energia de frenar, però la finalitat de frenar, o de frenar no és recuperar energia, sinó frenar el tren. A més, poden recuperar energia, això sempre s'ha de tenir present. La prioritat és que el tren freni amb la proporció o el nivell de freno que se li ha demanat. Passem als altres trens que tenim, i aquests ja són els que tenim aquí en funcionament. Ja els tindrem per molts anys, l'Unitat 447 i la Cívia que ara veurem. Aquests són trens de tecnologia elèctrica moderna, encara que sobretot explicaré les diferències d'una a l'altra, són moderns i aquests són eficientment recuperen energia de frenar. Ja estan dissenyats per això. Són trens que veurem un paràmetre, que és aquest d'aquí, 2,3 tonelades per metro lineal de tren. Bé, això és el segon punt importantíssim de recuperar energia en els trens. Perquè aquest que pesa aquí 2,13 tonelades per metro lineal de tren, en el Cívia, en el tren més modern, ens en anem a 1,62 tonelades metro lineal. És a dir, el tren modern té un 76% menys de tara. És un 76% menys. I això vol dir que estem movent un 76% menys de tonelades amunt i avall durant tota la vida del tren. I això són molts gigawatts acumulats d'energia. Com aconseguim fer un tren més lleuger? Doncs aconseguim amb dues coses, a veure si em surt amb els punts ara aquí. Doncs així, hem passat a la 447 d'una tecnologia de construir els trens de ser
a construir-los amb perfil d'alumini. És molt més lleuger. Cert és que és molt més car i cert és que és molt més difícil de treballar, però l'encariment que pugui tenir un material compensa de molt dur l'energia que s'estalvia durant tota la vida del tren. Això és el punt principal d'alleugerament del tren Sirian. I l'altre és això relativament petit que cap en un armari, és el convertidor de tracció, és el que fa el tren, és el que converteix el corrent de la catenària continu en corrent alterna pels motors del tren. Això amb un tren 447 és 10 vegades més gran. I hem aconseguit només en 10 anys de tecnologia canviar la tecnologia d'aquest EOS per la tecnologia d'IGBT, no ho explicaré aquí, no tingueu por, no ho explicaré, no hi entrarem en això, però quina és l'evolució que té? Doncs que cada cop som capaços, els tècnics, de fabricar semiconductors més potents, de menys volum, i que costa, perquè això per fer donar un aparell d'aquests consumeix energia, necessita energia perquè ell fabrica energia. I que cada cop aquesta energia de control per fer anar el convertidor sigui menor, de menys tensió i de menys potència. Això encara no ho he aconseguit averiguar els trens nous, perquè això la gent de les fàbriques no opina, però tinc l'esperança que això encara serà millorat. També tinc que dir que Renfe està pionera, en el cas del tren que hem vist abans, amb la tracció d'aquest tipus, de 3.000 volts, i està pioner amb la tracció d'aquest tipus Onix d'Alstom a 3.000 volts. Si hi ha algú tècnic aquí, bé que la diferència d'un convertidor de 447 és que té un xòper d'entrada, un circuit intermig que baixa la tensió i un ondulador, que és un joc de semiconductors que converteix el corrent continu en el terme de freqüència variable. En el cas del Sirian, em salto el chopper d'entrada i faig que el ondulador estigui directe a la tensió de línia. Això és molt més alt, que és de 3-4 mil volts. Això realment és l'avenç que tenen els trens i els que tindran. Veiem també unes coses que generen un estalvi energètic important. Això és una sala de viatgers original de la sèrie 447, el que hem vist abans, on hi ha tota una sèrie de punts de llum amb làmpades halògenes de 50 watts cada una, que a més la làmpada halògena té per judici que és que escalfa, o sigui que a sobre de tots els viatgers tenim una estufa amb les làmpades halògenes. Doncs bé, la reforma que s'ha fet, ja crec que totes les 447, que és aquesta, aquestes làmpades halògenes s'han eliminat, s'han substituït per fluorescents de LEDs, aquí no estan encesos, però aquí hi ha unes bateries de fluorescents de LEDs, que tenen un consum, em sembla que l'estalvi de potència de llum que instal·lada és de 500 watts per cotxe. I això és tots els dies, cada dia, totes les hores. I s'ha fet una actuació. Aquestes són les actuacions constructives d'estalvi d'energia. Ara parlarem d'una altra cosa. El Sirian ja no tenia làmpades halògenes, ja era així, però els trens nous també seran sense làmpades halògenes. Un altre punt clau de l'estalvi d'energia. Això ha sorgit ara, ja sabeu que el tren s'alimenta en corrent continu, però la xarxa elèctrica general és de corrent alterna. Llavors hi ha unes instal·lacions que són les subestacions transformadores, que estan a Mataró n'hi ha un, estan, depèn de la densitat de la línia, cada 20 o 30 quilòmetres, que reben alimentació de la xarxa elèctrica general a 250.000 volts, a 25.000 volts, a 50, el que hi hagi en aquell lloc, i la transformen
Això seria aquí, aquí és la situació. Rep una alimentació de corrent trifàsica, passa per uns transformadors que la rebaixen la tensió, una tensió aproximadament de pròxim als 3.000 volts, i amb uns rectificadors, que sàpiga alguna de tecnologia, se'n recordi de batxillerat, una cosa que se'n diu el pont de Wiesmann, sembla que és una bateria de rectificadors que a base de banda sol, sense intervenció de res, converteix en el corrent alterna en continu i passem a alimentar a través d'aquesta línia les catenàries del tren de corrent continu. Això és així, que tota la xarxa convencional de TIF, o quasi tota, escoltant a tota la que tenim a Catalunya, tots els trens són en corrent continu. No pot, perquè ja a Salamanca hi ha línies de convencionals en corrent alterna. La corrent d'alta, les línies d'alta velocitat són totes de corrent alterna. S'ha fet servir una tecnologia ja que era molt més avançada, que es va implantar després de diversos experiments després del Segona Guerra Mundial a França i que s'ha importat a tot el món. L'avantatge que té les subestacions de les línies d'alta velocitat és que ja són reversibles de per si sense cap instal·lació. O sigui, els trens d'alta velocitat, quan recuperen energia, que recuperen bastanta, no tanta com ho havies, recuperen bastanta, aquest excedent de corrent va a parar a la xarxa elèctrica general i el comptador, com es deia així, va així. Almenys això, en teoria. Bé, què hem de fer perquè una xarxa de catenària de corrent continu recuperi energia? Doncs bé, això està inventat ja, i està allà en funcionament. Se li posa aquest circuit que veiem aquí en verd i quan un tren frena sobre la línia el que fa és augmentar la tensió. Si hi ha un altre tren que consumeix, que és ara l'escenari normal, el que un frena, un altre tren s'ho menja. Però si no hi ha cap tren que s'ho pugui menjar, només hi ha un tren que freni, la tensió anirà augmentant. Aleshores el propi tren diu que està augmentant la tensió. Aquesta corrent que envio a línia ja no l'envio a línia, l'envio a la resistència de frenat que sempre està en tensió en el tren. I aleshores aquesta corrent, que no se la pot menjar ningú, se la menja, se la va a la resistència de frenat i s'escalfa com el tren 440 que hem vist. Per tant, només poden recuperar energia quan hi ha molts trens en funcionament amb xarxes molt denses. Un tren que va a Puigcerdà recupera gent l'energia perquè no té qui se la menja. Algú recupera el propi tren, o sigui, el propi tren, els convertidors auxiliars, la bateria, si recupera una part d'aquesta energia, però la resta se'n va a la resistència. Què s'ha inventat? Doncs s'han inventat les subestacions reversibles, que és quan hi ha una sobretensió a la línia, es posa en marxa aquest inversor, que és el mateix que això, però al revés, i converteix el corrent continu en alterna i l'envia aquí, en la línia d'alterna, i d'aquí passa el transformador. El transformador eleva aquesta tensió a la tensió que hi hagi d'escomesa de la xarxa elèctrica i aquesta corrent retorna a la xarxa elèctrica. Els primers que van fer això, d'una manera ja total a la seva xarxa, evidentment, sempre els primers a Espanya a fer les coses sempre passa al mateix lloc. Els primers van ser Metro Bilbao. El primer tramvia va ser Bilbao, moltes coses, els primers són a Bilbao. Metro Bilbao ja porta molts anys equipant les seves subestacions amb això. Però clar, Metro Bilbao és petit. Bé, què hem fet a l'ANIF? L'ANIF ha començat això. En aquests moments hi ha subestacions a Arenys, a Granollers, a Castellbisbal, que ja estan recuperant energia. Ha començat, lògicament, per les més petites, perquè si hi ha problemes no ho farem amb un cara, ni el triangle ferroviari, o ni la bordeta, perquè ens bateríem tot Barcelona. I segons com vagi evolucionant això en les subestacions petites, i veient el que vagi, això acabarà implantant-se perquè és obligat a compliment. Per què? Sabeu quan recupera? Quan es pot recuperar? Un 26% de l'energia consumida. Les subestacions reversibles poden retornar a la xarxa elèctrica general un 26% de l'energia consumida.
d'energia de 3.400 gigawatts, que són no sé quants milers de milions d'euros, en podem retornar un 26%. Que no es pot fer negocis, perquè és perquè realment el retorn. El cap energètic va per aquí. Esperem que això estigui implantat com a molt i se'n pugui beneficiar de tot. Acabaré aquest tema d'això amb un mòdul que a mi personalment em preocupa moltíssim. Anirem fent gran persones. Bé, a mi em preocupa moltíssim, perquè ha sigut part de la meva vida professional, a mi em preocupa moltíssim lo malament que es condueixen els trens actualment. Lo malament. No perquè siguin segurs, sinó perquè no es condueixen de manera a aconseguir una optimització energètica. Hi ha molt pocs maquinistes que sàpiguen conduir adequadament el tren. No en dono la culpa als maquinistes. Tampoc en dono la culpa als formadors, que tampoc ho saben. En dono la culpa al sistema que no s'ha preocupat d'això. A un maquinista se li fan aprendre 27 lleis i no se l'ensenya a frenar un tren. Anirem ràpids. Això és la gràfica d'un tren, això són les velocitats i això és la frenada del tren. El tren, quan s'acelera, posant en marxa, els trens s'acceleren normalment automàticament, és a dir, un guió és una consigna d'esforç o una consigna de velocitat, i el tren automàticament es posa aquesta velocitat. Si anem a buscar l'idea de 120, el tren farà una cosa així, aquí tenim una curva d'esforç voltant, i aquí anirà abaixant l'esforç fins que quan arribi aquí mantindrà aquest esforç a velocitat de 120. Bé, truc. Si a 120 consumim el 100% d'energia, a 100 km per hora, 20 km menys, consumim el 69% d'energia. Això vol dir que moltes vegades els trens estan circulant a velocitats inadequades, massa elevades, que consumeixen energia i que no tenen una repercussió amb el temps de marxa. Si fem això, fem una frenada progressiva, que és el que seria la frenada professional, és aproximadament un 75-80% de l'esforç de frenar màxim del tren, encara que després encara hi ha un fren més potent, doncs aconseguiríem el tren Cívia, el tren 447, com això són absolutament igual. Tots, la distància de frenar, ara parar en uns 700 metres a la velocitat de 120 km per hora. Quan accelera, en un lloc normal, en un lloc clar, triga uns 900 metres a agafar els 120 km per hora. Bé, doncs el truco, i aquí és on s'han de posar les piles, tots els serveis de càlcul, sobretot els dels constructors dels trens, que són els que en saben, el truco està a quina velocitat tinc que anar perquè el consum energètic sigui eficient al màxim. I ara parlaré, que aquí ho he pintat, aquí anem, aquí he recorregut a la velocitat màxima 1.000 metres a 120 km per hora, per tant, ha trigat ràpidament, quants segons ha trigat? Ei, està malament de física, eh? Un mòbil circula a 120 km per hora, quant temps triga a recórrer 1.000 metres? Ei, 30 segons. Sí o no? Formular el moviment, no? Formular el moviment simple, no? Bé, ja anirem fent classe. Bé, hi ha una antiga llei, que és molt curiosa, dels ferrocarrils reals del regne de Rússia, estic parlant d'uns quants anys, a principis del segle XX, que es diu la regla dels 30 segons. I la regla dels 30 segons diu la velocitat òptima que ha de tenir un tren elèctric, ja hi havia trens elèctrics a Alemanya en aquell moment, a Berlín, la velocitat òptima és la que pot mantenir com a mínim durant 30 segons, perquè el rendiment del tren sigui l'adequat. Bé, això aquí no es compleix, no es compleix de qualsevol manera. Tampoc això val pels trens actuals, ni per les velocitats actuals, ni per tot arreu. Però ells tenien com a referència això.
i a mi em val com a referència. Jo he intentat fer assajos d'aquest tipus, els he fet de la meva manera, però Renfe no ha estat mai per aquesta feina. Per fer assajos d'aquest tipus teníem que agafar un tren i anar fent moltes passades, moltes proves, sobretot la guia, registrar i tal, i veure doncs. Però, igual aquí veieu com es condueix un tren bé, ara aquí veieu els principals errors de conducció. Aquí hem conduït bé, amb el mateix rampa de desaceleració, però aquest ha frenat abans i de manera totalment irregular. Va frenar més o menys, i llavors el tren va fent així, va fent sotregades, va anar para, i al final acaba parant de cop. Això és una manera indolent de conduir. Hi ha una manera de corregir-ho, és que no tenim les instal·lacions tampoc com han de ser. Si tinguéssim aquí, en aquest punt d'aquí, un punt de referència, senyal que digui al maquinista tants metres hi ha el punt de parada, això no hi és. Els senyals que hi ha per coses d'aquestes no serveixen perquè no compleixen aquesta funció. Això seria la primera perquè la gent intentés, per ensenyar la gent a conduir bé, seria que tinguéssim una senyalització adequada a la distància de frenar. Però hi ha coses, altres errors que es fan, doncs en comptes de conduir amb l'acceleració normal, hi ha un dispositiu de baixa acceleració que alguna gent posa per comoditat. I em diuen, no, és que així gasta menys. Mentira. Gasta exactament el mateix un tren que va de 0 a 120 km per hora, baixi amb alta acceleració o amb baixa acceleració. L'únic que és cert és que la intensitat que passa és menor. Passa menys corrent, però passa més estona, però això és un mig de la massa de la velocitat al quadrat i això és igual de la acceleració que hagi tingut el tren. Bueno, ja el sistema ja induent de conducció seria això, no? Perquè una acelera de qualsevol manera i frena de qualsevol manera, veiem que aquí els 30 segons s'han convertit en 0. Tot això són coses que s'haurien de començar a corregir, a Renfe, a formació, formant en els formadors i que a més es fa amb recursos propis i no costen dur, simplement és actuació. I amb això podem estalviar molts i molts gigabats també. I consums en el tren, i avaries en el tren, perquè és clar, per cop que vaig frenant de qualsevol manera, el tren va patint més sobrecàrregues i més desgast. Ara passarem a un altre tema, també on hi ha molts gigabats, i que l'altre dia em vaig quedar de pasta de l'unitat. Ens anem a l'alta velocitat. L'altre dia el president del govern, com si aquí el govern, crec que el president o el ministre, anuncia a bombo i platillo que han pres 73 mesures d'estalvi energètic. Jo agafo, el primer que agafo, és a veure quines eren aquestes mesures, perquè França ja ho va fer, de rebaixar la velocitat de forma sostinguda en els trens d'alta velocitat. Zero. Ni se'n parla dels trens d'alta velocitat. A mi particularment em sembla escandalós, perquè aquí, amb un tren d'alta velocitat, no és un rodalies que va a 120 km per hora, és un tren que va a 300 km per hora. Perquè ens fem una idea. Si a 300 km per hora, per pujar un tren a 300 km per hora, fa falta una energia de 3.300 kW hora. Que no és el mateix que 3.300 kW. Això són els trens 3.300 kW hora. Vostè, almenys jo a casa, es gasten 400 kW cada dos mesos. Vol dir que usar un tren 300 km per hora, un tren d'alta velocitat a 300 km per hora, és el consum de tot l'any de casa. Ens anem fent una idea del que gasta un tren d'aquests. Si el baixéssim a 250 km, gastaríem 1.000 kW menys, gastaríem 2.352. I si el baixéssim a 212, la meitat, exactament. Bé, jo crec que hi ha molt per fer aquí. I això, jo no dic que s'hagin de baixar
tot a 250. O sigui, jo crec que s'ha d'estudiar tram per tram, itinerari per itinerari, i actuar sobre això. Els càlculs que jo he fet, és molt difícil calcular amb l'altra velocitat, hi entren molts paràmetres, és que rebaixant la velocitat de 300 a 250 a les àrees directes Madrid-Barcelona, seria un increment de temps d'uns 20 minuts respecte al seu horari, que és de 2 hores 30. Això s'ha de veure si realment això és calculat a l'engròs. Això per fer-ho bé s'ha de fer, eh? El tren, medir-ho i diverses vegades, medir, i veure què retrat, quina pèrdua de temps és assumible respecte al seu estalvi d'energia. Bé, d'això que jo sàpiga, el més calent, la higuera. I els dies estan passant. I algú no es posa les pilotes. Això és, per mi, urgentíssim. Perquè a més això és dit i fet, aquí no cal fer res, només que en el centre de control se li digui a l'RMTS, el sistema de control de la velocitat, se li digui el que el paràmetre que ha de circular el tren circularà aquesta velocitat i començarà a estalviar l'energia. Senyors, que es posin molts a la feina. I ara vull acabar, tenim de temps, tenim una mica, sí. Parlant de Barcelona i el ferrocarril. I aquí, tot el bo, que és poca cosa, i tot el dolent que passa al sistema ferroviari català, i en concret a Rodalies, gira al voltant de tots els disbarats que s'han fet a Barcelona en el transcurs de les últimes dècades. Barcelona ja es va començar al segle XIX a fer malament el ferrocarril, a fer-lo de qualsevol manera. Van fer un ferrocarril que va encerclar la ciutat amb línies de ferrocarril, amb 50 no sé quants passos a nivell, i això en els anys 20 o 30 ja era inadmissible. En aquella època es van fer, no ho entrarem, hi ha un llibre molt ben documentat, editat per tal alcaide, editat per la Fundació, ho explica, que és el meu llibre de capçalera, explica tot això bé a part, un recull, el plan d'enllaços ferroviaris de Barcelona, de l'any 33. En aquest plan d'enllaços ferroviaris, per resoldre el que després, perquè després s'ha fet a Barcelona fins als anys 70, intervé l'Ajuntament de Barcelona, la Generalitat de Catalunya, no sé l'Estat fins a quin punt, perquè tampoc eren competències de l'Estat, ja que els actors eren les companyies ferroviàries. Companyia dels ferrocarrils de BCA, xarxa catalana, ferrocarrils del nord, que ja tenien, que ja estaven notificats. I una altra companyia. I ara aquí pregunto, quina era l'altra companyia? Era qui vol dir? Les catalanes. No. La de la Línia de Barcelona. No. Una pregunta més? Ferrocarril Metropolità Transversal. El Ferrocarril Metropolità Transversal es crea arreu d'aquest pla per enllaçar la xarxa de MZA de forma directa amb l'Aranol. I de forma que encara, fins fa pocs anys, encara hi havia l'agulla a plaça Catalunya que es feia servir, per portar cotxes del metro a la línia 1, metro que fem un camí transversal, té el mateix ample de via que la xarxa de NIF, que ara el sistema de corrent és diferent, i aquesta agulla d'enllaç de plaça Catalunya, a través del túnel de plaça Catalunya que ja estava fet, anava a sortir per la línia 1 a la bordeta Santa Eulàlia. Aquí jo no sé si va arribar a haver-hi agulla o no. I això estava pensat com a ferrocarril d'enllaç per trens, de mercaderies i de viatgers, inclús. Després s'ha fet servir per metro. Durant la guerra sí que era clar que això es va fer servir per necessitats de guerra, que era el polvorí, i que allà hi entraven locomotores de la companyia de l'or per moure recursos. Doncs bé, això era el pla d'enllaç ferroviari. Aquest pla, durant la guerra, evidentment, es queda paralitzat,
no es fa i es comença a reprendre ja quan el país comença a agafar empenta arreu dels plans de desenvolupament, plans de desenvolupament, amb dues persones importants per a l'obra pública de Catalunya, amb dos bons ministres de Franco, que són Xulo Muñoz i Gonzalo Fernández de l'Obra. Eren ministres totalment tecnòcrates, no eren Franco, no hi havia política, aleshores eren ministres tecnòcrates que feien coses. I gràcies a aquests senyors es va fer l'enllaç pel carrer d'Aragó, de Passeig de Gràcia a la Sagrera, i posteriorment el complex ferroviari de Can Tunis, i ja posteriorment es va acabar ja en època de l'any 77 el que ha sigut fonamental, el túnel de Plaça Catalunya a l'estació de Sants, amb el qual, gràcies a aquesta actuació, Barcelona, que era un cul de sac per totes les estacions, passa a ser a tenir dos túnels de plaça. Això millora moltíssim la mobilitat. Fins quan? Doncs fins que es fa aquest disbarat que volem ara aquí, el dia més negre del ferrocarril a Barcelona, el 31 de maig del 1989. Aquest dia, que el van vendre aquí com una gran festa, va esgarrar totalment el tràfic ferroviari de Barcelona. M'explico. L'any 86 és allò de la Bíblia de Barcelona i tots són coets. I l'any 86, a partir de l'any 86, una sèrie de persones, o la CUP, però no ho sé, el senyor Maragall, el senyor Pujol, el senyor González, el senyor Samaran, només tenen una falera, una dèria. Treure el tren del mar. Treure el tren del mar i treure el tren del mar. I el treuen. Però no ho posen enlloc. I ara veurem les conseqüències de tot això. Es treu el tren del mar, és una gran festa, ningú, i conec gent de la meva empresa que pensava el mateix que jo, a un nivell molt més alt del que estava jo, tothom munts i a la gàbia perquè la gent tenia por de diàleg. El pensament oficial era que s'havia de treure el tren del mar, va treure el tren, totes les fàbriques, i ara veurem un petit recull del que va ser això. Bé, aquí, amb aquesta imatge, això, tacat de groc, és el que el ferrocarril, el peatge que ha pagat el ferrocarril a la ciutat de Barcelona. Tot això eren terrenys ferroviaris que han estat donats, cedits, a la ciutat. Parlem d'aquest complex d'aquí, que és el Poblenou, el més gran de tots, Bogatell, l'estació de Rodalies amb els tallers de Barceloneta i tot el brancal de Barcelona Port, aquí hi havia una estació també, un altre terreny immens, inserit a la ciutat, l'estació del nord de Barcelona Vilanova i els tallers de material motor de Barcelona Vilanova, un de menys conegut, els tallers de Barcelona Blau i el tip dipòsit de màquines, que era una peça arqueològica i que va ser tirat a terra sense cap contemplació. I aquí tenim ara l'estació de la Sagrera, que no sé si val la pena parlar o no, perquè, bueno, no en parlarem mai, de l'estació de la Sagrera. Això d'aquí, aquesta zona d'aquí, és el complex de Sant Andreu, que no és que hagi desaparegut el tràfic ferroviari, però sí s'ha soterrat. Encara en aquesta zona, després ho veurem, que era l'estació de Sants, que també s'ha recuperat. Bé, a favor cal dir que pràcticament la totalitat de tots els terrenys ferroviaris que han revertit a la ciutat han sigut d'utilitat d'ús públic. Més una ínfima part s'han convertit en vivendes. La resta han sigut parcs, instal·lacions, etc. Això, Barcelona, sí, ha guanyat una platja i una sortida és gràcies al ferrocarril. Això ja estava contemplat d'abans, però una cosa que se'n deia el Pla de la Ribera, però el Pla de la Ribera era omplir tot això a les cases. Abans va fer l'Olimpiada, doncs se va aconseguir fer això. Aquí tenim l'altra part,
que s'alliberà l'estació de Sants i tota la cobertura fins a la Bordeta, que també és una acció que pot ser més o menys encertada, s'ha tapat totalment. Més o menys encertada perquè no s'ha tardat el tren, sinó que havíem fet un caixó, llavors ho passava, sinó que estava fins al tercer pis, el que veus és un mur de ciment, no un paisatge. Abans veien trens, no volien veure trens, i ara han canviat els trens per un mur. Això ha anat així. Aquí tenim el punt de la primera estafa, de les més grans, que ha fet l'arribada del tren d'alta velocitat a Barcelona. L'intercanviador a la Torrassa i el soterrament de la Bordeta a Hospitalet i de la Bordeta a Bellvitge. Això acaba en les dues línies per separat, per aquí. Les dues línies, la R2 de Vilanova i la R4 de Martorell, van juntes a l'intercanviador de la Terrassa, de la Torrassa. És un intercanviador amb la línia 9 del metro i és el que el centre, serà o no serà, o hauria de ser, el centre de comunicacions de Barcelona Sud. Bueno, això es tenia que fer paral·lelament quan es va fer el túnel d'alta velocitat que va per aquí cap a Sants. Va fer el túnel d'alta velocitat, però no es va fer això i així s'ha quedat. Aquesta és la primera de l'estafa de les altes velocitats. Ara aquí anirem a veure què passa. Què passa en el punt crític de Barcelona? El punt crític de Barcelona està aquí, a Bifurcació i la Nova. Això és un lloc, algú agafa el tren aquí habitualment, molta gent, sí, no? Va algú al tren, és un lloc que els que vagin en tren coneixeran perquè pots estar-hi una estona. Aquesta era la situació abans de l'any 89, quan es va desmuntar la via del Poble Nou. Els trens de la línia de Mataró, de Marina, anaven tots a l'estació de França, hi havia 49 trens al dia, això variava segons les temporades, i aquests trens no els interferia ningú, simplement anaven i venien per la línia de la... Aleshores, no era R1, era la línia de Marina. La situació per el túnel aquest, en aquests moments, el tràfic de la línia R3, que era només de 21 trens al dia, això és per sentit, eh? I la línia R4, la de Terrassa, 52 trens al dia. Arriba la situació de l'any 90. Aquí ha desaparegut la línia de Poble Nou, i aleshores, com que aquí passaven pocs trens, diuen, bueno, passarem, aquí hem incrementat els trens, els 64 trens que venen de Mataró, els passarem per aquesta línia, per aquesta, aquí a Bifurcació Vilanova, i aquí sí han augmentat ja els trens, 26 i 74, tenim cap al túnel d'Arc de Triomf, plaça Catalunya, passen 164 trens per la línia. Això segueix sent assumit. Ningú hi havia pensat, eh? Això succeeix així. A l'any 94, Rodalies, el tràfic que Rodalies es crea l'any 93. Rodalies es crea l'any 93 i aleshores, Rodalies s'ha de ser una cosa sèria, no es pot anar de qualsevol manera, no pot ser que a Mataró vagi un tren cada mitja hora, no pot ser que a Terrassa vagi un tren cada mitja hora, s'han de posar més trens. Doncs comencem a posar trens. 106 trens per la R1, 85 per la R4 i 31 per la R3. Incrementem els trens de totes les línies per fer el que ha de ser un servei real o potent de Rodalies. I aquí ens anem a 222 trens. Doncs aquí això ja ha patat. Ja ha patat perquè aquí estem parlant d'un tren cada 5 minuts, i uns trens que venen de línies que no estan controlades, que no estan ben regulades, que venen en retras, i aquí, a bona punta, no són 5 minuts, són 4 minuts a bona punta, això es col·lapsa. I arribem a la situació actual, que encara s'han incrementat més els trens de la R4, sobretot els de la R3 han passat de 21 a 39, perquè hi ha una demanda molt important per la Universitat de Vic, i aquesta línia, mentre sigui de via única, no pot donar millor servei,
I que la mirada de la línia de Regú, que ha disminuït algú, doncs això és el cas, això és el circuit actual, a causa del que cau que hi ha a Martorell, que està la línia tallada, i que no poden anar als 13 minuts de vell, s'han reduït alguns trens. Bé, qui no resolgui això, no resol l'organització. I això no és un problema, això és un problema tècnic. No és un problema que un partit digui jo faria això o jo faria l'altre. Ara estan sortint per aquí 50.000 invents. Fa poc em van passar un WhatsApp d'aquells grups que volen fer un túnel per la Diagonal de 7 quilòmetres. Però això és una barbaritat. Això és una barbaritat i a més això en 25 anys no ho tindrem. I aquí necessitem solucions per ara. Solucions per ara, jo mirem que no em preguntin perquè no n'hi ha. Per demà no hi ha solucions. Haurem de començar a mirar alguna cosa. No, hem de començar a mirar alguna cosa. Tenim aquí una mica exagerada. Aquí ara parlarem d'això. Ara parlem de l'Ubro. Sobre el que ho tenim. És una línia que existeix. Va d'aquí la bifurcació marina, la bifurcació Glòries, a l'estació de França, totalment soterrada. Aquí tenim l'estació de Morot, que hi tenim vies. I aquí tenim un tram d'un quilòmetre i mig, o port, o cinturó de Ronda, que amb un quilòmetre i mig tindríem un pas nord-sud, que és complicat? Sí, bastant complicat, però no és impossible, i sobretot és ràpid. I aleshores podríem fer que els trens, doncs en comptes d'anar a Sagrera hi hauria un intercanviador, al Clot hi hauria un intercanviador, el mateix que a Sagrera, i els trens, o sigui, la gent que va al centre de Barcelona, intercanviar aquí, i aquí aquest tren aniria per aquí, i aquí començaria a mirar un territori desconegut, després el Pintarell, és d'aquí a l'aeroport, passant per la zona franca i el Prat, enllaçar aquesta diferència. Acabarem amb unes vistes del que ha sigut Barcelona, que és que aquí hi ha gent en camp, passarem d'això. I ara ens en direm ja a un petit recull. Fotogràfic. De vistes antigues, veiem aquí, aquí hi ha l'estació de França, tota la zona del port, amb una estació que es deia Barcelona Port, que era l'únic pas ferroviari que havia entre nord-sud a Barcelona fins a l'any 80 i pico, que es va tallar. Aquesta era la situació normal. Veiem una altra vista aèria d'uns territoris, això és la plaça de Toros Monumental, i això és la gran instal·lació de terrenys que hi havia del dipòsit de Barcelona Vilanova. Aquí en aquesta zona, això és la plaça de les Glòries, això aquí és la plaça de les Glòries, aquí encara no hi ha la Diagonal, ni la Meridiana, tampoc hi és perquè per la Meridiana passava el ferrocarril, i aquesta zona d'aquí és on està el Teatre Nacional de Catalunya, tot l'auditori, tota aquesta zona de Lleida. Veiem aquí la instal·lació, això és el cementiri de Poblenou, la instal·lació de Barcelona Bogatell, una estació de mercaderies pràcticament enganxada a Poblenou, una vista de l'estació de França quan estava en construcció, on hi veiem encara la plaça de Toros de la Barceloneta, i l'edifici que ara han tirat a terra, que tiraran a terra, que és aquest aquí de Badalona, que són les oficines de Correus. Això perquè es deuen fer idea que era l'espai ferroviari. Ara aquí veiem ja l'any 90 les obres de l'estació de França Nova, com estan fent, i aquí com estan fent el cinturó de Roma. Bé, quin és l'obra que es va fer durant el 89? Doncs que s'hagués tingut que fer el ferrocarril per a veure el cinturó de Ronda. Si el cinturó de Ronda és amplíssim, el ferrocarril ocupa una franja de terreny d'aproximadament 12 metres. Aquí ho veiem clar,
anem per aquí, els túnels del cinturó de la Ronda, doncs una cosa més així passava el ferrocarril per aquí perfectament integrat en el territori. No es va fer. No es va fer perquè no hi havia ganes de fer-ho i perquè els pressupostos eren els que eren i la prioritat no era la prioritat de la població, sinó les olimpiades fossin com fossin. Aquí és una estació que no és de Renfe, de Ferrocarrils Catalans, que també va a Magòria, que també va passar a mans de l'Ajuntament. Aquí veiem l'estació de Sants, com era originàriament, l'estació actual de Sants de Viatgers, plaça dels Països Catalans, que està en aquesta zona, i això era l'estació primitiva de Sants, el Baix de Tot. Tot el que hi ha aquesta immensa fàbrica, l'Espanya industrial, que avui en dia és un bar. I ara aquesta, que és la més important de totes, és l'estació i dipòsit de locomotores, de 200 locomotores de Barcelona Poble Nou. En el seu moment, l'estació de classificació més important d'Espanya fins que es va inaugurar a Madrid i Calderón. Tot això és la zona que ara és el front de mar, principal terreny. L'estació de Sants quan la feien, l'estació de la Sagrera, quan totalment separada de Barcelona, amb unes instal·lacions immenses també, que ara encara reduïdes en una tercera part de l'ús ferroviari que hi havia inicialment. Aquí tenim Sant Andreu, hi ha uns tallers que sí que es conservaran. L'estació, aquí és on el ferrocarril transversal tenia que enllaçar la xarxa de LZA, no sé si va arribar a enllaçar en algun moment, això són les instal·lacions de metro, i aquestes les instal·lacions de Renfe, que ara estan ja totalment cobertes amb un cavall. L'antic dipòsit de Sant Martí de Provençals, amb el taller dels Clor, només es conserva com a arqueològicament aquest edifici, que és la Ferrinera, a la plaça de les Morelles. Ara, un petit record per tots els que esteu aquí, dels darrers dies del que va ser el ferrocarril de Barcelona-Mataró. La figura Icària, això que era aquesta torre, encara que era des l'únic que ha quedat de tot això, unes vistes de l'estació de França, l'estació de França des de dalt de l'enclavament, de fet des de Quiral, i com es va anar destruint el paisatge industrial del Poble Nou. Això és com era originalment, en un indret que era conegut com Villa Paredes, perquè és on paraven els trens que venien de Mataró estona i estona i estona. I aquí és quan ja en l'últim temps de circular la línia, per desmuntar aquesta zona es va construir una variant de via única que va durar unes poques setmanes fins que el maig del 89 ja es va desmuntar totalment. Aquí és l'enllaç de l'antiga del cap al Poble Nou i cap a la línia actual de Rodalies en el pont de Sant Adrià. Unes vistes de com s'ha transformat el paisatge a la bifurcació del Carles, i això són les últimes barraques que van quedar en el camp del Poble. Aquest era el paisatge habitual del Poble Nou, totalment desaparegut. Ho farem un dia amb més tranquil·litat, això. I aquí unes imatges del darrer dia de l'estació de Rodalies, que tots, suposo que molts d'aquí recordareu, el dia que la van tancar, que era un lloc ple de vida i animació, i ja quedaven molt pocs trens. La sortida del darrer tren, i el darrer tren que va sortir el dia 27 cap a les 7 de la tarda, direcció, aquesta va ser la darrera circulació comercial de l'estació de França. I ara, això és el que ens hem perdut per desídia, per mala fe, per no saber controlar el país. Vaig intentant inventar les estacions, Badalona, Sant Adrià, Fòrum, Port Olímpic, Barceloneta, Barcelona Port, Zona Franca, el Prat de Llobregat Sud, Aeroport i Castelldefels. Hauria pogut ser així, però no va ser. Moltes gràcies.
estat una mica més llarg del compte del que calculàvem, però evidentment ens han explicat coses. Per un costat, avanços per part de les autoritats corresponents, i per altra, ens ha fet palès el seu amor de Renfe, malgrat que porti 6 anys jubilat. És normal amb nosaltres que als nostres conferenciants els donem una llenca d'una via de tren que companys nostres varen trobar a Sant Pol i posem el nom del conferenciant. Però, com que en Jordi ja ha fet diverses conferències i ja té la llenca, per tant, el que li farem és que tenim preparat aquí un llibre per donar-li en compensació per la xerrada d'avui. Moltes gràcies. Sí, jo us volia preguntar simple que és que atès el canvi climàtic i atès la pujada del nivell del mar i atès l'afectació del mar a la via marítima que passa pel Maresme, quina és la vostra opinió sobre les propostes de trasllat de la via que passa per la costa cap a l'interior? En aquests moments se sent? Sí. Bé, puc respondre que si es viu en els pobles del Maresme és gràcies al ferrocarril. És a dir, el ferrocarril és el protector dels pobles del Maresme Sud, de Masnou, de Premià, de Vilassar. Si no fos per l'explanació del ferrocarril, per l'escollera del ferrocarril, passaria el mateix que està passant a altres llocs de la costa, com Tossa, o Blanes, o Lloret, que quan hi ha un temporal el que fa és entrar al mar tres pobles a dins del poble, tres carrers a dins del poble. Aquesta és una que tenim. Sobre el canvi climàtic s'especula moltíssim. Bé, fets els càlculs, si es fongués tot el gel que hi ha a l'Antàrtida, que és una de les previsions més pessimistes de totes, en el cas que hi hagués energia per fondre tot el cel de l'Antàrtida, el mar no pujaria 30 metres, en pujaria 60. I aleshores ja no cal ni parlar de ferrocarril ni de nosaltres, perquè si el mar puja 60 metres a la Terra, la vida a la Terra, si no desapareix, queda reduïda a Max Max o aquestes pel·lícules americanes de ficció que la gent sobreviu menjant-se els uns als altres. En aquests moments el que jo crec que s'ha de fer, i s'ha començat per bon camí aquí entre Mataró i Cabrera, és a defensar el ferrocarril. Defensant el ferrocarril, defensem les poblacions, defensem el sistema de viure. I s'ha d'anar per aquest punt. Defensar el ferrocarril, fer front al mar. El que jo proposo és fer front al mar. Jo he parlat amb gent que em diuen és que s'ha de treure el tren i s'ha de posar un. Sí, el que vostè vol és que li muntin les platges de Hawaii amb l'Aràbia, pagant l'Aràbia Pública. Bé, doncs no. Jo crec que abans de dunes i abans d'herbes i abans de plantes està la seguretat de les persones i els béns de les persones. Que haurem d'aprendre a viure amb fenòmens atmosfèrics més violents, sí, no solament temporals de mar. És molt més perillós el que hi ha a la terra que el que hi ha al mar. Tenim les rieres, els torrents, fets una porqueria i ningú s'ocupa de la seguretat dels torrents. Hi va haver-hi una desgràcia, no hi va haver-hi una desgràcia a Tordera, amb el tren, no hi va haver-hi una desgràcia amb el canto d'un duro, perquè el pont es va ensorrar i se'n van donar compte. Si no hagués pogut anar a parar un tren al riu, amb una arribada. Bé, això no va passar perquè sí, això va passar per desídia, per deixadesa, inclús per negligència de l'Agència Catalana de l'Aigua i de l'IF, que no van valorar com estava el pont de la Tordera. I va caure amb una arribada perquè ja estava socavada la pila i se la va acabar. Per tant, efectivament, hi ha molt a fer. Hi ha molt a fer en el cas de Gilà. Però, si traiem el tren de la costa, el primer que hem de fer, si no som capaços, se l'ha dit, ni de fer el que va dir el seu factor, el senyor Macias,
que era posar una agulla a Vic per guanyar un quilòmetre de doble via, i en 4 anys no han sigut capaços de fer-ho i continua l'estació de Vic igual que estava fa 4 anys. Com, qui farà un ferrocarril complicadíssim per l'alt de la muntanya on no hi viu ningú? Perquè els textos diuen que Miquel Riada i Bunyol ja volia fer el tren per l'interior, però que l'estat espanyol va dir que li costaria massa diners per expropiar i el va posar arran de la costa perquè no costaria un duro. Viada i el companyer del ferrocarril van fer el tren per on els hi era més barat, simplement. L'estat espanyol no posava ningú, o sigui, això s'ha de tenir present. Allà el capital que hi havia era el que havien aportat els capitalistes i, evidentment, sí, en aquests moments va tenir problemes, però no del mar, sinó dels pescadors, perquè la gent vivia a la platja, tenia les barques a la platja, quan havia temporal entraven a casa, no ho feien, però això ja no hi ha un pescador, saps? El que sí és cert, i això no va raó, és que tradicionalment s'ha tractat la permeabilitat de la línia de manera molt eficient. Inclús aquesta obra que s'ha fet ara, aquí a Cabrera, s'ha fet una obra de contenció ben feta, jo crec que ben feta, però si l'haguessin pogut fer consensuada amb el territori i haguessin pogut fer que això, que és un descampat, sigui un lloc agradable, sigui un lloc peatonal, sigui un lloc de passeig, sigui un lloc que es pugui utilitzar, sempre i quan no hi hagi temporal, no s'hagués pogut fer això amb el mateix cost que es feia l'obra. Però és que el cas és que hagués hagut de fer-ho d'aquesta manera per evitar l'oposició del territori. Ells per Madrid saben una cosa, la seva part, Adif, sap una cosa molt clara. Qualsevol cosa que facis a Catalunya són problemes. I a la seva part li va molt bé. Problemes són més obres i més diners. I com que no protesta en molt temps, doncs tira com va. No hem parlat de l'ADE, una altra dia parlarem de l'ADE. Una altra vegada, no.